Muy bien. Bueno, pues empezamos un poquito la charla informativa sobre el máster de Automática y Electrónica Industrial. La vamos a dividir un poquito en dos partes. La primera parte, os voy a presentar la información que podéis encontrar en la web, es decir, información más académica del máster. Y después os daré una visión un poquito más personal, ¿no? De los motivos por los cuales yo creo que deberíais, ¿no? Pues continuar con vuestros estudios, ¿de acuerdo? Entonces, al principio de la presentación, no sé si todos los que estáis aquí sois de Vilanova. ¿Hay alguien de fuera de Vilanova? No, perdón, que no estudie en Vilanova, que no conozca el campus. Todos sois del campus, ¿no? Bueno, entonces la parte del campus, me la voy a... Bueno, no, no me la voy a saltar porque como estamos retransmitiendo en directo, tengo que hacerla por si está viendo la presentación alguien de fuera del campus, ¿no? Entonces, el máster en Electrónica y Automática Industrial, que ofrecemos en el campus de Vilanova, Vilanova y la Geltrú, ¿no? Es un campus universitario grande. Vosotros ya conocéis el campus. Los diferentes edificios que conforman el campus, conocéis perfectamente tanto el aulario, el edificio principal de la escuela, la biblioteca. Quizás no todos conocéis tanto el edificio Neápolis, pero sabéis que en el edificio Neápolis, en la segunda planta, también hay espacios que pertenecen a la universidad y están ocupados por grupos de investigación de la universidad. Después tenemos el edificio del Centro Tecnológico, que lo ocupan otros grupos de investigación, y en la playa, en la zona del puerto, está el Laboratorio de Aplicaciones Bioacústicas, que también es un grupo de investigación del campus de Vilanova. ¿De acuerdo? Entonces, os voy a pasar un vídeo que dura 3 minutos, sobre el campus. Escola Politécnica Superior d'Enginyeria de Vilanova i la Geltrú. Amb més de 100 anys d'història, l'Escola Politècnica Superior d'Enginyeria de Vilanova i la Geltrú és la teva porta oberta a l'enginyeria, un dels sectors amb més projecció de futur i demanda laboral. L'escola t'ofereix estudis de grau de l'àmbit industrial i de les tecnologies de la informació i la comunicació i un segon cicle en automàtica i electrònica industrial. A l'Escola Politècnica Superior d'Enginyeria de Vilanova adquiriràs una formació en enginyeria de màxima qualitat en unes instal·lacions de primer nivell, lluny de les massificacions i on el tracte personal és una raó de ser. Perquè les classes eren petites, fèiem classes dinàmiques així, vull dir, amb grups petits, les teories també són més entretingudes i no sé, hi ha més proximitat amb els professors. La mobilitat internacional és un aspecte primordial per la seva importància en el teu desenvolupament com a futur enginyer o enginyera. A Vilanova, la UPC posa a la teva disposició els instruments necessaris perquè puguis cursar part dels estudis o les pràctiques professionals a l'estranger. It's a good opportunity to develop yourself, develop your skills, your engineering skills. L'escola t'ofereix també la possibilitat de realitzar pràctiques en empreses de forma coordinada amb el teu pla acadèmic. Animo a tots els estudiants que s'animin a fer pràctiques a empreses i que aprofitin l'ocasió de que hi ha un fòrum per contactar amb totes les empreses i animar-se a treballar. Els més de 10 grups de recerca del campus promouen la innovació tecnològica de l'entorn industrial i canalitzen l'activitat de recerca, desenvolupament i transferència tecnològica. El Laboratori d'Aplicacions Bioacústiques i la Càtedra d'Accessibilitat són altres referents del campus. Situat al centre de Vilanova i la Geltrú, les instal·lacions del campus estan adaptades per a persones amb mobilitat reduïda i disposen de l'última tecnologia al servei de l'ensenyament universitari. Consten de l'edifici principal de l'escola, aules perfectament equipades, laboratoris especialitzats, una residència universitària i una ampla biblioteca de més de 1.500 metres quadrats. Els estudiants s'agrupen en diverses associacions que reforcen els vincles entre ells i també amb la ciutat. No ho dubtis, l'Escola d'Enginyeria de la UPC a Vilanova és la teva nova escola i volem que tu també en formis part. T'hi esperem. Bueno, en aquest cas, l'Escola de Vilanova ja és la vostra escola. Suposo que us veu una mica identificats amb el vídeo.
Quins són els objectius, ara si ens centrem una mica més amb el màster? Bueno, la definició de lo que apareix, no? La pròpia memòria, no? Del màster és aquesta, no? Que els estudiants adquiriran coneixements i habilitat teòrica i pràctiques, no? Per la concepció, disseny, implementació de sistemes electrònics i automàtics, per l'automatització, robotització de processos, no? Fent especial èmfasi amb el disseny de sistemes electrònics intel·ligents, programables, autònoms, de baix consum en capacitat de comunicació tant amb xarxes cablejades com xarxes sense fils. Fixeu-vos que aquí ja condensat, amb aquest breu paràgraf, hi ha moltes paraules clau, d'acord? Que és una mica l'objectiu d'aquest text. Fixeu-vos que apareixen paraules com la part de sistemes electrònics, sistemes automàtics, no? Automatització, robotització de processos, sistemes electrònics intel·ligents, programables, autònoms, baix consum, capacitat de comunicació, tot són una sèrie de conceptes, no? Que són els que finalment i capacitats hauríeu d'adquirir, no? Quan curseu aquest màster. D'acord? Llavors, aquest màster a Vilanova es fa l'especialitat de sistemes intel·ligents, no? O de smart systems. No? Quin és l'objectiu, no? D'aquesta especialitat amb smart systems? No? Justament el que apareix aquí. Fer formació de professionals capaços de gestionar tot el cicle de vida de sistemes, amb els conceptes que ja hem parlat abans, intel·ligents, no? Des del seu punt de vista tant de disseny, la part de desenvolupament, implementació, no? Verificació i l'aplicació d'aquests sistemes allà on en projectes, no? Sigui necessari, doncs, una detecció, una actuació i un control. Llavors, què entenem per sistema intel·ligent? No? Doncs aquells sistemes intel·ligents els entenem com aquells sistemes que són capaços d'interactuar amb el seu entorn i també amb altres sistemes, no? Entenent que el camp d'aplicació és molt múltiple i variat. Els sistemes intel·ligents electrònics no únicament s'apliquen en un àmbit, sinó que els trobarem en molts àmbits, molts dels quals després els comentarem. Llavors, enfatitzem la part d'intel·ligència del sistema com que aquell sistema ha de tenir una operació autònoma, no? I basada en el control per aconseguir una major eficiència energètica, reduir costos, maximitzar rendiments. No? Aquest és un dels tres objectius que habitualment tenen aquests sistemes intel·ligents. No? Fer allò que estan controlant, allò que estan monitoritzant, fer que sigui, pues, energèticament més eficient, no? Que l'ús d'aquests sistemes intel·ligents faci una reducció de costos, amb el sistema que estem desenvolupant, no? I maximitzar el rendiment. Llavors, aquesta part de sistemes intel·ligents no té únicament la part electrònica, no? Sinó que la part d'intensificació de sistemes intel·ligents sempre té en compte la part d'integració de diferents tecnologies, no? I aquí apareixen altres àmbits, no només la part electrònica, no? Tant la part de materials, no? Com la part d'integració de diferents components. L'objectiu al final és que els estudiants, no? Tingueu una visió totalment interdisciplinar, no? Multidisciplinar, de lo que serien els sistemes intel·ligents aplicats, no? A la part d'automatització electrònica. Aquí apareixen alguns detalls, no? De lo que anomenem sistemes intel·ligents. No? Fixeu-vos que quan parlem de sistemes intel·ligents sempre hi ha una relació hardware-software, és un punt important dintre del màster, la part de software, que potser no és tan habitual dintre dels graus, no? Hi ha una component de software important, i després hi ha una component hardware, que potser ara mateix ja us és més propera, no? una part electrònica, una part mecànica, una part elèctrica i fins i tot una part química o altres matèries allà on anem a utilitzar aquests sistemes intel·ligents. L'ús d'aquests sistemes intel·ligents, aquí apareixen alguns, no? Sensorització, actuació i control, prendre accions intel·ligents, no? Cada vegada tenim sistemes que són més autònoms, la part d'eficiència energètica i també és molt important la part de comunicació interoperable. No? Parlem de sistemes intel·ligents també com aquells dispositius que tenen la capacitat de comunicar-se amb xarxa amb altres dispositius, no? I també de manera interoperable. En quins àmbits trobem això dels sistemes intel·ligents? No? Pues en trobem en molts àmbits. Aquí apareixen alguns d'ells
a alguns documents no, oficials no, que fan especial èmfasi en els sistemes intel·ligents. Pues, l'àmbit de la distribució energètica, l'àmbit de l'automoció, molt important, l'àmbit de la mobilitat eficient, no, tota la part de vehicles híbrids, no, són alguns dels àmbits on la paraula o concepte de sistemes intel·ligents és aplicat de manera molt important. I després, altres àmbits, que molts d'aquests àmbits no els treballem al campus de Vilanova, perquè potser no som experts, no? Però després hi ha altres àmbits, com podrien ser la part de distribució de la informació, que sí que es treballa molt a Vilanova, la part de la distribució d'informació, no? Amb el concepte de l'Internet of Things, no? Que també està molt de moda, l'ús dels sistemes intel·ligents amb el sector biosanitari, cada vegada té una penetració cada vegada més gran, amb la part de les comunicacions, no? Com dèiem abans, volem que els sistemes intel·ligents es comuniquin entre ells, no? De manera interoperable, és a dir, que es comuniquin entre màquines, no? Aquesta transparència reflexa una mica aquesta idea, d'acord? Existeixen organismes, no? Institucionals, tant europeus com americans, que tenen com a objectiu, no? El desenvolupament d'estàndards que permetin aquests sistemes intel·ligents de comunicar-se, de manera totalment interoperable, és a dir, que no estem sols. Els grups de recerca, abans el vídeo ja ho deia, hi ha 10 grups de recerca al campus de Vilanova, la majoria d'ells són partíceps, no? Del màster, i ens permet, no? Que aquests professors de grups de recerca que treballen, no? amb temes punters sobre aquest àmbit, no? Puguin donar la seva experiència dintre del màster. No? Això és un tema molt important. Alguns d'ells, no? Pues, com per exemple la part de la dependència, no? On el tema dels sistemes intel·ligents, no? és molt necessària. No? Aquí apareix algunes de les transparències sobre projectes, no? On utilitzem sistemes intel·ligents per ajudar a la dependència, per exemple. Després, és molt important després el vincle amb les empreses. No? Aquí apareixen algunes de les empreses amb les que la universitat o els grups de recerca tenen col·laboracions. De fet, aquí he col·locat algunes de les empreses amb les que s'han fet projectes relacionats únicament amb la part dels conceptes que després s'apliquen al màster, de la part de disseny electrònic, automatització i l'ús de sistemes intel·ligents. No? De cadascun d'aquests logos us podria explicar algun projecte on ha intervingut conceptes dels que es veuran, dels que veureu al màster. I per l'altra banda, l'escola, per desenvolupar totes aquestes competències, no? És molt important tenir un vincle amb el que són els fabricants d'aquesta tecnologia. Quan parlem de sistemes intel·ligents, de desenvolupament electrònic, automatització, utilitzarem components que són desenvolupats per empreses. No? En aquests moments l'escola disposa de material, no? cedit i amb convenis amb empreses fabricants, no? d'aquesta tecnologia com són Freescale, Texas Instruments o Renesas. No? És a dir, que utilitzareu de fet material, no? totalment punter amb aquestes tecnologies. Si entrem una mica més en detall amb el que seria el pla d'estudis, no? que això és per vosaltres també molt important, el màster està estructurat en 3 quadrimestres, no? és a dir, això és un any i mig, no? és a dir, la continuació dels vostres estudis amb 3 quadrimestres més, no? podreu obtenir el títol de màster. Llavors, hi ha una part que és comuna, que són aquestes assignatures d'aquí, la part de simulació i optimització, la part de sistemes electrònics avançats, una part de modelat i control de màquines elèctriques, hi ha una part de màquina i una part de sistemes avançats de control. Aquesta seria la part d'obligatòries comunes i després existeixen una banda d'unes assignatures obligatòries d'itinerari, de la part de Smart Systems, que són la de sistemes digitals, la part de xarxes de comunicacions, la part de sensors i dispositius microelectromecànics, la part de sistemes encastats, la part d'intel·ligència artificial i la part de gestió de l'energia. No? Aquestes assignatures són les que donen contingut a l'especialització en sistemes intel·ligents. I després, durant el màster, curseu 4 assignatures optatives, podeu triar algunes de les que apareixen aquí
en vermell. La part de programació de dispositius mòbils, la part de robòtica i visió, tecnologies d'internet, amb una altra banda, amb un altre sector de la part de gestió electrònica avançada, teniu la part de sistemes digitals avançats i la part de sistemes d'instrumentació, que és la que dono jo. I després l'àmbit d'intel·ligència ambiental, teniu la part d'enginyeria centrada en l'usuari. És a dir, totes aquestes assignatures són les que conformen el pla d'estudis del màster. Fixeu-vos que abans parlàvem sobretot d'aquesta interacció hardware-software. Fixeu-vos que hi ha una part matemàtica important, també just al primer quatrimestre, però després amb els següents dos quatrimestres hi ha una relació prou balancejada amb el que és la part de software i la part de hardware, que són justament les bases pel desenvolupament dels sistemes intel·ligents. I fora d'aquí, què trobem? Quan parlem de sistemes intel·ligents, d'aquesta aplicació, és una cosa que ens hem inventat nosaltres? No. Si mirem cap a fora, ja existeixen altres universitats europees, existeixen congressos especialitzats on professors, grups de recerca publiquen i fan esment de la recerca en aquest àmbit. I de fet, justament, la Unió Europea genera, o sigui, hi ha convocatòries obertes per la petició de projectes específics també en aquest àmbit. És a dir, Europa també està apostant per la recerca en aquest àmbit. Molt bé, quines són les competències que té el màster? El màster no té com a tal competències professionals, com les que entenem que tindrien els enginyers industrials o els enginyers de telecomunicacions, però les capacitats que ens donaria el màster serien les que apareixen aquí. Per una banda, la part més de disseny, desenvolupament i caracterització de sistemes, una part més de desenvolupament, i l'altra banda seria la capacitat més de gestió. Penseu que qualsevol graduat, alguns ens dedicarem a la part més de desenvolupament i hi haurà que ens dedicarem més a la part de gestió. Això també és important, un bon gestor que tingui coneixements en detall d'aquests sistemes. Llavors, el que quedaria comú a qualsevol graduat, la part de sintetitzar, resoldre problemes relacionats amb les competències dels àmbits, això seria molt, molt genèric per qualsevol màster. Molt bé. Les sortides professionals. Bé, a dia d'avui ja sabeu que això és molt, molt relatiu, però mitjançant aquest perfil, si miréssim quines són les sortides professionals que més s'adequen als coneixements que rebeu al màster, serien les que apareixen aquí. Analista de sistemes, orientat a la part de sistemes d'automatització, la part de disseny de sistemes electrònics intel·ligents, responsable de manteniment de sistemes automàtics i molts altres. No passaré a enumerar-los tots. Molt bé. Llavors, això et fa referència justament a el que comentàvem abans, del pla d'estudis, que ho hem vist abans, això es repeteix una mica, aquí hi ha la mateixa informació que hem vist abans condensada amb aquella transparència. I ara, aquí fem una mica esment de què és el que fem a Vilanova, ja no només al màster, sinó a Vilanova, com ja vosaltres sabeu, s'estan cursant aquests graus. Ara hi ha aquest ja no, el grau en enginyeria de sistemes electrònics, ara ha entrat en procés d'extinció, els altres ja els coneixeu. Els màsters que actualment ja hem arrencat, perquè el màster d'enginyeria en sistemes automàtics i electrònica industrial va arrencar l'any passat, és a dir, no sou els primers, sinó que vosaltres seríeu la segona tongada d'estudiants. I després es fan altres màsters, com el de sistemes ferroviaris i de tracció elèctrica, que és un màster que gestiona la Fundació. Els màsters, a més, et donen pas, no sé si algú de vosaltres té en ment fer el que anomenem carrera acadèmica, és a dir, després del màster continuar amb els estudis de doctorat, però que sapigueu que és una condició indispensable per la vostra carrera acadèmica. I el màster us dona accés després a aquest tercer cicle, que seria el doctorat. A més dels doctorats que s'imparteixen a tota l'UPC, a Vilanova té concedit un doctorat del programa Erasmus Mundus en diferents universitats europees. Llavors,
Com us comentava abans, el campus de Vilanova té molta activitat amb el que anomenem recerca i transferència de tecnologia. És a dir, els professors que habitualment ens posem davant vostre amb el dia a dia a les classes, no únicament ens dediquem a preparar les classes, preparar exàmens, corregir pràctiques, no? Que alguns són molt lents, no? Corregint pràctiques i exàmens, eh? Sinó que també tenim altres activitats que enriqueixen la universitat, no únicament econòmicament, sinó que enriqueixen d'experiència, no? La comunitat i el personal universitari. I això es fa mitjançant els treballs, no? I l'activitat de recerca i de transferència de tecnologia que portem a terme els professors. D'acord? Llavors, bueno, podeu veure directament a la web, alguns, de fet, bueno, a la web surten tots els projectes, tots els grups de recerca que treballen a Vilanova, no vull esmentar cap en concret, sinó que n'hi ha molts. I aquests grups de recerca, a més de fer projectes de recerca, també tenen activitats amb empreses, no? Aquí apareixen d'altres que complementen una mica els logos, no? La transparència que hem vist abans amb altres empreses, públiques o privades, i aquí apareixen alguns dels projectes, no? Que abans us comentava, no? Aquí ja tenen nom, aquí apareixen empreses amb un projecte darrere que ha sigut desenvolupat tot o en part, no? per la universitat, no? Aquí apareixen tot un conjunt. Llavors, sapigueu que la universitat també us ha de permetre internacionalitzar-vos, és a dir, que pugueu complementar els vostres estudis que esteu fent aquí amb estades a l'estranger, no? Amb això, la UPC com Vilanova tenen una sèrie de convenis amb moltes universitats europees per les que vosaltres podeu optar, d'acord? I de fet, doncs ara potser és un bon moment, d'acord? De fet, hi ha una part de crèdits, del màster inclús, que la podeu convalidar per estades també a l'estranger. Molt bé. Aquí tenim el llistat, no? De, jo diria, algunes de les universitats amb les que l'escola té relacions, però aquí no hi són totes. Llavors també coneixeu l'activitat de l'European Project Semester que desenvolupa l'escola, no? Aquest el coneixeu, el programa? No? Perquè a vegades pensem que els coneixeu, però no el coneixeu. Sí? Sou coneixedors d'aquest programa, el qual tenim, no? Estudiants de fora de la universitat que venen a estudiar a Vilanova i també es permet que hi hagin estudiants de Vilanova, no? De la nostra escola que hi formin part. D'acord? Bueno, aquí dona informació de el que serien els serveis de l'escola. De fet, vosaltres sou usuari de tots ells, sí que segurament els coneixeu. Informació sobre la preinscripció. És el 14 de juliol, aquesta dada està aquí, això és incorrecte. Teniu com a temps per fer la preinscripció del màster fins ara el 14 de juliol. Aquesta informació està a la web, igual que aquesta on apareix el procediment per poder després fer la selecció dels estudiants en funció de la provinença i les notes del currículum. Bueno, aquestes dades són de l'any passat, no sé quan és la matrícula aquest any. Les dades seran similars. El que és important és, sobretot si teniu interès, és en què feu la preinscripció, donat que hi haurà selecció. I aquesta és la informació, no? Que, com us comentava, és la que podríeu trobar a la web, no? La part més acadèmica del màster. Ara, quins són els motius pels quals vosaltres hauríeu de fer el màster? Bueno, no sé si actualment alguns de vosaltres ja esteu treballant o no, però sabeu que la situació no és, no? Laboralment no és la millor que ens podem trobar, no? Fa uns anys les empreses venien a l'escola, no? I els estudiants no acabàvem els estudis perquè ens posàvem a treballar abans d'acabar, no? Aquesta és, per exemple, la situació amb la que jo em vaig trobar quan vaig acabar la carrera. Si no hagués volgut, no hagués acabat la carrera i m'hagués pogut posar a treballar abans. De fet, molts companys meus de promoció van tenir aquest problema, van començar a treballar abans de poder acabar perquè les empreses venien. Ara la situació és totalment diferent, ja la coneixeu.
podeu entrar al món laboral, sí, d'una manera o altra, esteu ben formats i trobareu feina. La tornada a la universitat us puc assegurar que no la fareu. És a dir, si vosaltres decidiu o teniu pensat que voleu estudiar un màster, ara és el moment. Podeu tenir molta força de voluntat i podeu pensar, doncs ara me'n vaig a treballar i estaré uns anys treballant i després tornaré. L'experiència es diu que això no passa, o passa amb un tant per cent molt petit. Llavors, al moment de fer un màster, jo us he presentat aquest ara perquè és el que coneixem, perquè és el que tenim aquí a l'escola i perquè vosaltres la majoria sou graduats electrònics. Hi ha alguna altra titulació de disseny? També teniu accés al màster. És la, podríem dir, la continuació natural. No? Heu fet el graduat i ara us tocaria fer el màster. Pues el moment és ara, no d'aquí 2 anys o d'aquí 3 anys, sinó que el moment és ara. Per la situació laboral que ens trobem a dia d'avui i perquè després és molt difícil que torneu a la vida acadèmica. Llavors, si teniu algun dubte que jo ara us pugui contestar, us el contestaré. Possiblement tingueu algun dubte més de tipus de gestió acadèmica, llavors tenim el Jaume que ens pot fer un cop de mà de la part de gestió acadèmica, i si hi ha alguna cosa que no podem contestar ara, jo us agafaré les dades, no?, per resoldre el vostre dubte i llavors contestar-vos. I ara us toca a vosaltres. Els crèdits, no? Que és car estudiar a dia d'avui, sí. Ja sortia l'altre dia a la televisió que hem tingut estudiants aquest any que no han pogut fer la selectivitat perquè no han pogut pagar les tasses. I això ja és... Estem anant molt enrere, no? On abans només estudiava pues, o qui tenia una beca o qui tenia diners. No? Pues... Les ajudes que puguis tenir són les convocatòries que puguin haver-hi o que haguessis pogut accedir pels graus. O sigui, no hi ha una ajuda específica pel màster. El màster és principalment presencial. Pocs professors demanen que a les teories vinguis a classe. Això de passar llista... Ja... La majoria d'assignatures, de fet la majoria, tenen laboratoris. Els laboratoris són presencials. Llavors, la semipresencialitat te l'has de fer tu. És a dir, el màster té horari de tarda i llavors ets tu qui decideix la càrrega de feina, que la càrrega de crèdits que vols matricular. Però en aquest cas, a la pregunta de el màster és semipresencial, no. Generalment amb això dels convenis, per això que demanen disponibilitat i et diuen, bueno, és flexible, això de les coses que tinc digital... La flexibilitat és el torn de matí. Allà on t'has de buscar un treball, a prop de Vilanova. Aquest és el quid de la qüestió. I clar, aquest màster el fan aquí, també el fan a Terrassa. Amb una altra especialitat. Si heu vist el pla d'estudis que us he ensenyat, el primer any els blocs que apareixen en verd són assignatures que són comunes tant aquí com a Terrassa. I de fet vosaltres teníeu l'opció de fer, si voleu, el primer any aquí, i després decidir l'especialitat i cursar l'especialitat que fem aquí o marxar a Terrassa i fer l'especialitat de Terrassa. I allà els estudiants d'allà tenen la mateixa opció. Els estudiants que acaben el graduat a Terrassa, doncs per naturalitat poden fer el bloc comú del primer quadrimestre a Terrassa i després venir aquí a fer l'especialitat de sistemes intel·ligents.
Hi ha una part que crec que són de 10 crèdits, que són les que pots convalidar per mobilitat. Sí, passa que sembla que, bueno, per fer la convalidació d'aquests crèdits, l'estada l'has de fer durant quan has estat cursant. No et serveix convalidar una estada que has fet. No, ja, és assignatures del màster. Sí, això mateix. I respecte al doctorat, clar, això funciona amb el nombre de crèdits. En aquest cas, amb un graduat que tens 40 crèdits, amb un postgrau, sumes un any i mig, però no que seria 60 o 120. A què et refereixes del doctorat? Per fer un doctorat has de tenir un nombre mínim de crèdits aprovats. Sí. No ho sé. No sé quin és exactament. 300. És algú que, com diem, natural. Fem els estudis de grau, després fem els estudis de màster i després fem el que abans anomenàvem el tercer cicle, que són els estudis de doctorat. I això et dona peu a l'accés al doctorat que tu triïs. Hi ha el doctorat en electrònica, hi ha el doctorat en medi ambient, hi ha molts doctorats dintre de l'UPC. Sí, de fet, tu pots accedir a qualsevol doctorat, sigui quina sigui la titulació. Si ara tu vols fer un doctorat en matemàtiques, no tens per què ser matemàtic. No? Igual que hi ha gent que pot accedir al doctorat en electrònica venint d'altres disciplines. No, amb el doctorat et rebran amb els braços oberts. Vols fer el doctorat? Vine. Molt bé. Quants de vosaltres esteu interessats en el màster? Molt bé. Pues el que ens toca ara és justament fer aquesta difusió del màster, no? Vosaltres heu vingut aquí perquè teníeu inquietud sobre el màster. Ara el que jo us demanaria a vosaltres és que feu el que jo he fet amb vosaltres, és a dir, que em feu difusió, d'acord? És el que ara hem de fer, no? Trobar els estudiants, no? Per poder arrencar i poder fer aquesta selecció de la que comentàvem abans. Les guies docents, sí? Estaran penjades, de moment em falten bastant. Sí. Estaran abans de fer la prematrícula o per poder veure de què van? Els continguts. Sí, això ha d'estar abans de la matrícula, sí, de la normativa. Molt bé. Alguna cosa més? No? Pues si teniu alguna inquietud ja més particular i tal, i voleu comentar-ho ara després, pues jo estaré per aquí. D'acord? Pues bé, gràcies per venir.